Els jocs de taula són una de les activitats preferides dels infants i joves que participen al Casal d'Agost de l'Associació Reir en col·laboració amb la Fundació Provites i l'Ajuntament de Canovelles. Un casal que acull un total de 60 nens i nenes derivats de serveis socials i que pretén garantir el seu benestar nutricional i emocional. L'objectiu és garantir l'oci per infants i adolescents de Canovelles i garantir hàbits saludables, alimentació. Farem un treball emocional amb ells després de la pandèmia. Es tracta d'un projecte socioeducatiu que garanteix un esmorzar i un dinar equilibrat. També fomenta hàbits saludables com la pràctica de l'exercici físic, menjar fruita i verdura o rentar-se les dents després de cada àpat. Hem fet jocs de taula, hem fet esport i també parlem sobre el dia a dia de nosaltres o de l'escola o sobre temes que volem parlar. Hacemos manualidades y ahora estamos haciendo sport. Vamos a jugar a un juego de relevos y pues también haremos juegos así con el agua y iremos a la piscina. Mengem més variat perquè potser cada dia menges una cosa i doncs aquí cada dia donen una cosa diferent per no menjar tota l'estona el mateix. Hoy nos dieron tostadas, un poco de fruta también. Ayer galletas con leche. A més, durant el casal es treballen valors i actituds al voltant del respecte, la cooperació, la solidaritat i el treball en equip. Intentem sobretot inculcar respecte, la tolerància i la integració de diferents cultures i sobretot això, i el respecte. Enguany, el projecte s'ha hagut d'adaptar a les circumstàncies de la Covid-19. Així, els infants entren de manera esglaonada, porten mascareta, es posa especial atenció en les mesures higièniques i, a més, s'organitzen en grups de convivència de 10 persones. Els grups d'infants i adolescents treballen en un espai separat on tots els educadors i educadores porten tots els protocols, la mascareta, i on tenim un material per cada grup perquè no hi hagi intercanvi ni de materials ni d'espais. Des de l'Associació Reir consideren de vital importància mantenir aquest casal durant l'agost, ja que és el mes amb menys oferta d'activitats educatives i en especial aquest any, just després de mesos de confinament.